a parlar-vos del ghosting, que és una pràctica en la que una persona deixa de tindre comunicació i contacte en una relació, de sobte i sense previ avís. Aquesta és una conducta passivo-agressiva, ja que no es comunica des de la responsabilitat afectiva ni té en compte les necessitats emocionals de la persona. S'aplica el silenci de forma imposada, sense que l'altra persona tinga l'oportunitat d'expressar-se. Aquesta conducta sol ocórrer perquè la persona que la realitza té dificultats a l'hora d'afrontar situacions incòmodes, no té interès en la relació i molt poca capacitat empàtica. Respecte als efectes en la persona que rep aquest ghosting són baixa autoestima i qüestionament i sentiments de confusió i ansietat que pot portar a conductes de dependència. Davant aquestes conductes és important reposar les emocions que ens provoca i reflexionar si aquest vincle ens fa sentir bé. No obstant, si sols ha passat una vegada, allò adequat és parlar-ho per a que la pròxima es tinga una comunicació sincera i empàtica.